Yo lo que tengo mis dudas es que si las fallas armenias son más o menos clásicas, que tampoco me podría parar a analizarlo. Yo no sé si es cuestión de que las fallas buscan una cosa más clásica o más moderna, o es que simplemente yo creo que muchas veces somos los propios artistas que nos frenamos un poquito y a veces pensamos, no, es que no voy a hacer así porque esto es demasiado moderno. Y yo creo que es así. O sea, yo he cantado en fallas de tradición clásica y he llegado yo haciendo cosas raras y les ha gustado igual. O sea, que yo creo que no hay fallas clásicas ni fallas modernas, simplemente es lo que, no sé, es lo que hay, pero que se podría intentar introducir más cosas modernas, pues sí, pero yo creo que, bueno, yo creo que poquito a poco sí que se va abriendo el camino y son cosas que están bien. Pues tampoco podría analizar muy bien en lo que es las fallas modernas, porque bueno, me estaba estudiando ahí en profundidad. Jo, Juanjo, trobo que sí que diria són un poquet reacis al modern. Estem quedant-nos una miqueta darrere en progressió, trobo jo, sobre estil. Però que jo trobo que aquí és ruïn i és bo. És una manera de veure les coses. A mí me gustaría decir que, por ejemplo, igual la gente tiene el concepto de mí que hago las fallas modernas, soy más de línea rectangular, pero yo, por ejemplo, yo lo que quiero como espectador, yo quiero ver fallas de calidad. Y eso no quiere decir que porque yo haga fallas modernas quiera ver fallas como de líneas así más. Yo, por ejemplo, veo una falla de buche bien hecha y se me cae abajo y no tiene nada que ver con lo que hago yo. Yo creo que lo que hay que intentar es aportar calidad, sobre todo, sea más moderna o sea más clásica. Cada uno tiene su tema personal, tienes a Montevideo que tiene un estilo, tienes a Planchi que tiene otro estilo, entonces con cuál te quedas, no sé, tienes a Gallego que tiene otro estilo. Pero bueno, lo bonito es eso, es que haya varios estilos y la gente pueda decir. I quan és molt modern? Són estils diferents i un és més modern i un és més antic. Són estils diferents, totalment. Això m'agrada perquè el de Julio pot ser modern, pot ser clàssic, és diferent. El que fas tu, el que fas jo, el que fas Santa Blanca, no vol dir que perquè no se fan de l'estil de José de siga antiga o més clàssica, vol dir que la gent contrata un estil i ahí quan te contrates perquè vols el seu estil. Perquè potser la comissió que te contrata, si li quieres una figura, una falla clàssica, ja dius, ostres, me queda despaiat perquè jo anava a lo que ell fa. Perquè a mi m'ha passat, jo vaig fer una fulla de personalitat i quan vam vindre el que vaig dir, no, vull una falla de sueca. No m'han dit, vull una foguera mínima, sinó vull una falla de sueca. I vam fer la falla sueca, ells venen, i jo crec que la gent quan te contrata deu tenir de documentar i saber on va i el que vol. Jo vol dir això. En teoria, perquè ara com comptes vos, això ja no passa això. Ara ja és internet tot. Ja que pàgina web
5 xiquets juguen les falles, doncs potser els artistes infantils canviem el xip i fem més falles per xiquets. Però ara no és... Però jo som de falla de còmic, falla de reixos, falla de regals, falla de xoguets. Mi moment és massa infantil. O sigui, però és el meu estil. El seu estil és diferent, però enfoquem les falles didàctiques als xiquets. Jo sempre he sentit que a Moisés Alacón, el dia que los niños jueguen las fallas infantiles seran diferentes. I és de veres. Ahí està fent el càrrec, no? Marisa Falcó i Pau Pellicer. Són unes falletes que jo artísticament les veig d'un estil que no m'agrada, però als xiquets, tu fiques allí un col·legi de nanos i es tornen cotxes una falleta. Totalment diferent. Una formeta és com una manualitat a ells. Però, clar, el meu estil no s'hi sé. Ni el d'ell ni el d'ell. A lo millor, el que te dic, si ahir davant que eren 5 xiquets a juzgar-me, dic, ostres, però me tindrem que anar ahir. I faria el meu estil diferent. Ell i jo. Perquè al final les fas perquè de juzgar-te... No, al final l'he fet perquè és el que a mi m'agrada el meu estil. Però Jo crec que és el meu estil. sí, però la comissió et contrata aquest projecte perquè saben que va vindre un jugat adult a juzgar. Si pega la volta a la tortilla, tu me digues, mira, ho hem de jugar ell i ell. Jo tindria que fer una falla que a ell li agrada. Jo no sé qui va vindre de jugar. Jo faig el que jo crec que Però és són adults. Sí? Per això t'he dit que si vinguera un xiquet, doncs potser tindria que encarar el tema del xiquet. Si a mi me diuen, enguany el Llopart d'ensenya, i jo posé gallego, i jo dic, bueno, doncs vale, ella sí que ha de jugar. I llavors se li agrada aquest estil, i el meu millor, el disseny de cap, doncs tindré que fer alguna que li agrada. Però és que a nosaltres no ens diuen tu has de jugar. I tu fas la teva forma de sentir esa forma i de veure-la i entendre-la. És a dir, que mos agrada. Ja et dic, a mi si un xiquet, si veu una falla i entén l'escena, doncs, si està parlant del cicle d'or, estic parlant del cicle d'or. Si el xiquet l'entén, fabulós, i xapó per ell. Perquè això vol dir... Que la fes així. No, que l'ha fet que el coco li ha funcionat moltíssim per fer un nom que això és que les falles són molt complicats, però no en forma de veure. La falla no és un punt, la falla té conceptes de tot i és entendre que l'entén i se la disfruta. Jo quan vaig, si veig una falla d'ell, i l'entenc i me dona, ostres, jo m'he superpolat. I jo no m'he ficat ni en el premi, ni en el banderí que té. Jo ja he llançat un banderí per l'aire. Jo vaig anar a la camisa d'una falla i vaig anar a la camisa de la i vaig dir que hi era i el banderí va anar 3 metres per dalt de la falla. Perquè el premi era davant del monument, davant, ficat. I això és com si te compres un Picasso i t'agres una cortina blanca. Però, per desgràcia, la mentalitat del fallet no sempre és valorem el premi i valorem el monument, no. Valorem el premi per damunt del monument. I això és una saber i a l'inculcar als xiquets el premi, ho veig una barbaritat. Els dos fallerets, bueno, i tu se'n vas a veure que els xiquets pugen a l'Ajuntament i pugen a tot el premi. I és l'únic que s'ha inventat. Ara, si el xiquet li culques la falleta que té l'única que si disfrutes 4 dies, ja te va pujar d'una altra manera i te va deixar d'una altra manera. Però quan li culques al nom, que tens el primer premi, que és la millor falla de premi que vas a pujar, quan el diga te va baixar un de rinse per baix, que no ho entenc ni se'l mereixes. Jo com a artista, el xiquet no em mereix això. Però al contrari, es mereix que m'agradi la falla, la festa, tot, i que entenga el moviment que té en el carrer. No que el vaig a un biblioteca és el primer premi. I digo que te vaig a dir que era el premi. Pues no sé com me han puesto. I això no és el fallet. Però almenys jo defenso que el millor ho sé molt, ho porto les venes, ho he viscut, i és així. Igual sí que sería bueno que el jurado cuando va a valorar una falla infantil sí que se ponga un poco, intente también ser un poco niño y tener un poco la visión de que todo el mundo, aunque seamos adultos, siempre tenemos una parte de niño que podemos ir explotando. Y lo que estabais hablando del tema de los jurados pues en niños, yo creo que sería algo que no es en muchos sitios, pero yo, por ejemplo, volviendo al tema a mí me gusta mucho el teatro clásico, por ejemplo, y estuve este verano en el Festival de Teatro Clásico de Almagro. Y dentro del Festival de Teatro Clásico de Almagro hay un apartado que es de teatro barroco infantil. ¿Vale? Y me llamó mucho la atención que dentro de ese jurado de teatro barroco infantil eran igual 3 o 4 adultos, pero estaban acompañados de un par de niños. Entonces, igual ese jurado sí que veía la reacción de los niños que lo podían valorar para después, bueno, sí que entiendo que una falla, de verdad, si una falla es infantil, tiene que
más o menos ya sabemos el jugador a batir, vamos, quién está que responde. Es en función de eso, si sabes que viene Junta Central, y en Junta Central, pues el que menos tiene 58 años, pues, o sea, que aquí se ha intentado, aquí hubo un año que se plantó una falla que era muy, está más vista que el TV, pero no se plantó a finales de los 90, pues era una falla con un ovni, con unos marcianos, la falla se puso unos altavoces en los balcones, cuando entró el jurado parecía que estaban entrando a la guerra de las galaxias, y sin embargo, y aquello, ellos mismos estaban contando, esa falla la conocéis, ¿sabéis cuál es, no? La gente, y se me decía, vaya fallón, pero aquí no ganó. O sea, quiere decir que todo queremos algo innovador, queremos una cosa moderna, queremos un plan. Que bueno, més preguntes? Ja trobo que ja portem un ratet, si n'hi ha algú que vulgui dir alguna cosa més, i si no, doncs ja crec que voleu dir alguna cosa més vosaltres. A modo de despedida o de... Yo agradecer la presencia de haberse recordado de mí y de estar con la visión. A mí me gustaría decir que bueno, también que muchas gracias por haberme invitado, que me gusta y que sí que estoy impresionado de realmente la gente monumentalista que hay en Peña, que en verdad no hay más de lo normal y me gustaría pues eso, que sigáis así y que hagáis, o sea que en verdad hay que hacer afición para que el monumento siga adelante y que sea realmente el fundamento de la iglesia. Jo voldria aprofitar, davant de tanta gent davant del monument, a veure si és possible, perquè el de Manuel, pues, ara mateix amb els dels ulls, ho veig tots els anys, lo del baterí en la falla infantil. És una llàstima que també el baterí mitja falla infantil. A veure si entre tots aconseguim que no estiga ni trencant la falla ni tapant-la. Yo siempre recomano a las comisiones que el batería puede estar perfectamente a un costado y que el mateix jugador que tenemos que hacer. Lo que no puede hacer es el